Nadal, contemplar la bellesa del misteri de Déu. La nit de Nadal de l'any 1223, Sant Francesc va voler celebrar el Nadal d'una manera molt especial, ambientant-lo com si es trobés a la cova de Betlem, que ell, en una visita que havia fet a Terra Santa, havia pogut veure. I va demanar a la gent del poble que preparés amb un bou i una mula i palla i que celebressin allà l'Eucaristia. Alguns han vist amb això el primer pessebre vivent de la història, però és molt més que un pessebre vivent com dels que podem veure avui dia. Perquè allà no hi havia un nen Jesús d'imatge, no hi havia la Mare de Déu, una que feia de Mare de Déu, un que feia de Sant Josep, sinó que tots feien d'aquest personatge. Doncs el que ell va voler allà és meditar la gran humilitat i pobresa del Déu excels. Va voler meditar el gran amor del Pare Déu que envia el Fill i del Fill que s'encarna en aquest món. Aquest és el gran interès de Francesc en voler fer aquella representació allà a la cova de Greix. I la gent ho va captar i certament va ser una celebració molt especial perquè no solament era un pessebre, sinó l'Eucaristia en la qual es feia present i vivent Jesús mateix en la seva humilitat, que és la mateixa Eucaristia.